Avui al Vallès Educa farem piscina amb els alumnes de l'Escola Purificació Sales i Xandri de Sant Quirze del Vallès i farem una aproximació al projecte educatiu de ciutat que s'ha iniciat aquest curs al municipi. Ballarem hip-hop de la mà de la companyia Brothers Bros i amb els alumnes de l'Escola Xalers de Sabadell per conèixer una mica més sobre la dansa i trencar estereotips de la cultura urbana. Tancarem el programa d'avui anant a l'Escola Enric Tatxer de Ripollet per conèixer el seu projecte educatiu de cicle infantil, on l'experimentació i el joc són els protagonistes. Comencem! El primer reportatge d'avui anem a l'Escola Purificació Sales de Sant Quirze del Vallès per conèixer una activitat que es realitza a totes les escoles del municipi. Aquest és el primer cop que ens apropem a aquesta població de la nostra comarca i volem descobrir el projecte educatiu de ciutat que s'ha començat a desenvolupar aquest curs. Per fer-ho, parlem amb la regidora d'Educació i exjugadora de waterpolo, Mercè Vallès. Jo tinc la regidoria des del setembre de l'any passat, llavors el que vam englobar és de totes les activitats que s'estaven fent, que eren moltes, agrupar-les dintre d'un projecte que es diu Sant Quirze Educa, que el setembre de l'any passat el vam presentar. Aquest Sant Quirze Educa engloba des de les activitats que les administracions ofereixen a les escoles fins a entitats del poble que també fan activitats per les escoles. Sota el paraigües del programa Sant Quirze Educa s'emmarca l'activitat de natació dins del currículum dels alumnes de segon de primària. Però cal destacar que a l'Escola Purificació Sales aquest projecte ja el porten desenvolupant des de fa prop de 8 anys, sent els pioners d'aquesta activitat, ara estesa a tots els alumnes del municipi. Aquest any és el primer any que fem a segon nivell, fent natació dintre de l'horari lectiu d'educació física. Inicialment no era així, o sigui, aquest any és el primer any que des de la regidoria d'educació s'ha apostat per aquest projecte, com un projecte per fer-lo extensiu a totes les escoles del municipi. Anteriorment, sí que, com comentaves, som pioners perquè vam ser els primers que vam fer aquesta demanda a l'Ajuntament. Va sortir d'una xerrada en un dinar, aquí amb el director de l'escola, i que el que fa és això, o sigui, el motiu d'aquesta demanda era molt clar, no? Volíem, com diria, ampliar l'educació física, fer dintre del currículum d'educació física hi ha activitats del medi aquàtic, i el que volíem era això, poder treballar també el medi aquàtic dintre de l'educació física. No? Els objectius principals que té aquest projecte és que tots els alumnes de Sant Quirze tinguin una competència bàsica de desenvolupament dins del medi aquàtic, tenint en compte la gran quantitat de piscines que hi ha al municipi. Vam pensar que així com als països nòrdics, els nens de ben petits els hi posen els esquís perquè aprenguin a esquiar, perquè la cultura és d'esquí i de neu, doncs aquí som un país mediterrani, Sant Quirze és un municipi on hi ha moltes piscines, ja siguin col·lectives particulars, la gent se'n va a la platja, llavors nocions bàsiques de natació vam pensar doncs, que els nens n'havien de tenir, perquè han d'arribar a una edat que com a mínim s'han de saber aguantar l'aigua. Si fem una vista de satèl·lit del municipi, veiem que hi ha moltíssimes piscines al municipi, tant de cases particulars com d'urbanitzacions, que fan que els nens tinguin una piscina d'accés fàcilment. A més tenim la piscina municipal, lògicament. Fareu un salt de cap, i després anar a la piscina. Totes les escoles fan l'activitat a la piscina municipal de Sant Quirze i els alumnes reben classes de natació per part de 4 monitors. Durant una hora, els nens i nenes fan diverses activitats a l'aigua que els aporta nous aprenentatges de la matèria d'educació física a banda de practicar un esport molt beneficiós pel desenvolupament físic d'un infant. Aporta doncs, un coneixement més gran del seu cos, un treball per segments, un control de la respiració, també treballem salts, equilibris, tot això doncs, és un plus que la natació aporta d'una manera més lúdica, més engrescadora. És un complement per al currículum que hem de donar a la matèria d'educació física. La part una miqueta del que seria la respiració, la coordinació, seria una miqueta que seria el treballar el propi cos, no? I una miqueta la musculatura del propi cos en el medi aquàtic, i que, sobretot això, que
s'ho passin bé a l'aigua, lògicament, no? Que no sigui un aprenentatge com abans que es feia, que era molt complicat de que el nen se'ls agradés anar a la piscina. Tenien molta por a aprendre a nedar, no? Avui dia, com que els mètodes d'aprenentatge de natació han canviat molt, és tot molt més lúdic, clar, és fer natació, però no és anar a patir la natació, no? Vas una miqueta a gaudir de la natació. Per mi la natació és una forma de vida, perquè entenc doncs, que és una manera de que el teu cos també creix diferent, i saber-se moure dintre del mode aquàtic doncs, et dona unes reflexes, unes habilitats doncs, que són molt importants pel dia a dia de les persones, també. Anem, anar i tornar de crol, i anar i tornar d'esquena. A banda dels aprenentatges en matèria d'educació física i competència en el medi aquàtic, la realització de l'activitat fora de l'àmbit escolar també aporta nous coneixements. El trasllat implica que cada setmana els alumnes han de realitzar un protocol per tal que l'activitat fora de l'escola surti bé. Els nens amb aquest projecte estan encantadíssims. O sigui, el fet de sortir de l'escola, d'agafar un autocar. O sigui, cada setmana és un protocol que s'ha de fer tota la setmana. Per tant, vol dir que és surt de l'escola, agafes autocar, te'n vas allà en un ambient molt més distès que no vas en una aula tancada. S'han de canviar ells, han de ser autònoms. No? També, una miqueta, aquesta promoció de l'autonomia dels alumnes també és molt enriquidora també per ells. És molt important la part d'autonomia perquè els nens doncs, han de ser autònoms per canviar-se, per ser responsable de les seves coses, de tenir cura de les instal·lacions, del material i també de gaudir de l'activitat, perquè hi ha una part lúdica que també és important en aquesta activitat. Estan aprenent a adquirir uns hàbits de vida, de fer esport, d'estar amb els companys, d'estar en un altre medi que no és el de l'escola, sinó fora, compartint també moments i aprenentatges, i per tant, tot ajuda a l'aprenentatge de la persona. Aquests hàbits actitudinals, com hem dit abans, són molt importants. I estem treballant amb nens de segon que hem de començar ja a ser autònoms, i aleshores això fa que siguin molt més responsables de les seves pertinences, de tenir cura de les seves coses, de no barrejar amb els altres companys, vull dir, de tenir cura que estem en un lloc que hi ha més gent i doncs, tenir un nivell de soroll el més baix possible per no molestar els altres. I són activitats que ajuden a treballar aquestes actituds. Ens acomiadem dels alumnes de segon de l'escola Purificació Sales després de fer moltes piscines i coneixent una mica més del projecte educatiu de Sant Quirze. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A Sabadell volem sumar. Inclou-te. A Sabadell. Som la Berta i la Clara, dues germanes, membres de la companyia Brodes Bros, fundada el 2006, i és una companyia de dansa urbana. La companyia Brodes Bros està format per dos germans, que són el Pol i el Lluc Fritós, dues germanes, que som la Berta i la Clara Pons, i sempre des dels seus inicis hem treballat amb música en directe. Llavors, avui aquí hem vingut a fer un taller sobre hip-hop. Avui ens apropem a una activitat del programa Ciutat i Escola de l'Ajuntament de Sabadell amb els alumnes de l'Escola Xalest. Elles dues són germanes i formen part d'una companyia de dansa hip-hop que es diu Brodes Bros. Són dos germanes i dos germans. I avui ens faran la classe elles dues.
Amb aquest taller, els participants tenen l'oportunitat de fer una aproximació a la dansa contemporània a través del hip-hop de la mà d'una companyia professional, alhora que es realitza una activitat física i cultural. Som de l'escola Xalés, aquí de Sabadell, i avui el que hem vingut a fer era un taller de hip-hop amb els Brodes Bros, que per nosaltres era un luxe, estem supercontents. I res, venim a partir de l'assignatura de teatre i hem triat el taller aquest de hip-hop una mica pel tema de l'expressió corporal, la desinhibició, i fer tot activitats fora de l'escola, doncs, per nosaltres és molt important. L'activitat d'avui era ensenyar i mostrar una mica el que és el hip-hop. Llavors sempre comencem explicant i posant en situació què és el hip-hop, perquè és una paraula que és molt comú, però que moltes vegades és molt desconeguda o té molts clichés, no? També tenen l'oportunitat de conèixer uns artistes professionals de dansa, uns ballarins de prop, tenen la possibilitat de conèixer de primera mà els moviments, és una activitat també física, no? Que doncs, tenint en compte que els joves passen moltes hores a l'institut i que a secundària potser es fan poques activitats també a vegades a fora, ens sembla molt interessant doncs, que puguin fer una activitat de moviment i de música i que al mateix temps també és una activitat cultural. Cada grup ha de pensar un pas. Pot ser el que hem fet o un de nou. Sí, de nou millor. Si feu un de nou té més puntuació. L'objectiu principal del taller és despertar als alumnes la seva part més creativa al mateix temps que s'utilitza una via diferent i lúdica per fer aquesta aproximació. Però us atreveix a fer improvisació? Sí, no? Sí? L'activitat està dirigida als alumnes de secundària de Sabadell i pels alumnes de l'Escola Xalest és una bona oportunitat per reforçar els aprenentatges de les arts escèniques que ja treballen a l'escola. Doncs bé, és un taller de hip-hop i el que pretén és acostar doncs, la cultura de dansa hip-hop i cultura urbana doncs, als joves, sobretot. Ja siguin nanos que vulguin a la llarga estudiar coses escèniques, ja siguin de batxillerat escènic o simplement aprendre a fer diferents disciplines, els ensenyem això, a disfrutar de la dansa. Entrant per aquesta via és molt més proper als alumnes i és una manera més divertida de fer conèixer la música. Llavors jo crec que sí que nosaltres, la música moderna, el hip-hop, tot el que també tenim la nostra part dins la didàctica i que també es pot fer servir aquest camí per arribar als alumnes. Nosaltres des de l'escola, com som una escola d'educació especial, a banda de totes les assignatures que venen dintre l'ESO, que fan una ESO adaptada curricularment, doncs fomentem molt tota la part artística també i aquests joves doncs, fan des de teatre, fan des de música també, que és molt important dintre l'escola, visual plàstica, tota la part artística i per ells doncs, poder vindre a fer una part vinculada a les arts escèniques doncs, també és molt important. Com va néixer al carrer, per això es diu Street Dance. Danses de carrer. I dintre d'aquí hi ha molts estils que segurament haureu vist. Una és, per exemple, el locking, una altra és el popping, que consisteix en fer pops, contraccions musculars, o on hi ha també el robot, que es coneix molt normalment. La companyia Brodes Bros aprofita aquest taller per realitzar una classe sobre la cultura urbana i per ensenyar les seves característiques. Amb aquesta sessió, els alumnes poden trencar amb els mites i els estereotips sobre la cultura i la música urbana. Els volem transmetre i ensenyar què és la cultura urbana, no? En si. Llavors, perquè molta gent pensa que el hip-hop és un ball, o és cantar, o és fer un graffiti, i no, realment és una cultura on engloba diversos elements. Però sí que és veritat que a vegades et vens, si no has descobert el món o no has viscut en el món, doncs potser vens amb una idea de, ah, hip-hop què és? Ah, és això de fer voltes amb el cap al terra? O és el rap? I els hi dones més informació, potser ells tenen això i els hi pots donar això de tot el que és la cultura, perquè és una cultura i és molt difícil, la veritat, tenir tota la informació. Amb el taller de hip-hop, a més, els alumnes han de trencar amb la timidesa pròpia de la seva edat. Acabar amb aquesta vergonya i aconseguir un comportament desinhibit ajuda a que els alumnes millorin la seva expressió corporal i gaudeixin de les arts escèniques d'una manera que no poden fer als instituts. Y cuando nosotros digamos, buscamos una pareja, me pongo adelante de alguien que me encuentre. Venga, baja. A que te encuentre. A que te encuentre, diferente. Els docents ho valoren molt positivament
ja que a més els permet continuar amb aquest treball a les seves classes. Bueno, al principi quan entren és normal, no? Tots ho fem quan anem a algun lloc nou, som tímids, no? I tenim vergonya a expressar-nos, a que la gent ens vegi i digui. Llavors, el primer contacte, que al principi que els diem, va, seguiu-nos, com si fes el joc del rei, doncs al principi veus aquesta timidesa, però a mesura que passen les hores i els hi fas fer jocs o els hi fas fer saludos, entre ells ja es veuen, perden aquesta vergonya i comencen a deixar-se anar. Crec que estan supercontents, han estat participatius, s'ho han passat superbé, han rigut, han ballat, a més amb les dues noies que superbé els han sabut enganxar i motivar. I en principi això, a partir d'ara, doncs sí, el farem una mica de treball a classe del que hem pogut viure aquí i a veure on ens porta, si podem fer algun tipus de petita coreo per ficar en algun espectacle o alguna cosa així. Amb el ritme de la companyia Brothers Bros, ens acomiadem dels alumnes de l'Escola Xalest, sabent que han gaudit amb aquest taller de hip-hop. Fins aviat! Els primers aprenentatges d'un nen o nena a l'escola són molt importants per al desenvolupament acadèmic posterior de l'alumne. El joc i l'experimentació són el vehicle educatiu en aquestes primeres edats amb l'objectiu que els infants adquireixin uns hàbits positius. L'experimentació és la via més important d'aprenentatge dels nens d'educació infantil. Si veiem com els nens aprenen des de petit, els nens aprenen manipulant i experimentant. És la manera d'aprendre. Els nens petits no tenen pensament abstracte i tot el que fan ho han de tocar, manipular i després extreure les seves conclusions. Infantils són els hàbits i sobretot estar efectivament arrelats a l'escola, no? Que un nen se senti segur, es senti tranquil, es senti acompanyat durant aquests primers anys és el més important que hi ha. El fet que tinguin uns hàbits ben adquirits permetrà que més endavant ja puguin entrar dins d'uns aprenentatges que són més complexos. Si no tenen aquests hàbits, indubtablement després tindran més dificultats a l'hora de treballar. Per potenciar aquests aprenentatges a través de l'experimentació, els mestres d'educació infantil de l'Escola Enric Tatxer de Ripollet van decidir crear un projecte educatiu per als seus alumnes anomenat Els Mons. Amb aquestes activitats, els docents volen enriquir l'educació dels seus nens i nenes en aquests primers passos de l'ensenyament. Des del mes de gener, els alumnes de cicle infantil viuen de forma setmanal 8 situacions diferents on tots es barregen per realitzar el projecte. El projecte dels Mons va sortir una mica també de la inquietud. Com a mestres d'infantil sempre estem una mica barrinant a veure quines activitats noves, quines coses diferents podem oferir als nens perquè el seu aprenentatge sigui més ric. Els Mons són una proposta que fem pedagògica dins de l'escola dirigida als nens d'educació infantil, que és diferent a les activitats que realitzem habitualment. Són 8 propostes pedagògiques i didàctiques que s'estableixen en espais diferents, en situacions diferents i en nens de diferents edats. I el que fem és plantejar als nanos diferents situacions en les que han de treballar ells sols, sense dirigir-los gaire. Vaja. Aleshores, per exemple, tenim el món de la foscor, on són activitats sensorials, el món de l'aigua, on juguen amb l'aigua, el món de muntar i desmuntar, tenim un càmping fora al pati. No l'iniciem només arribar al setembre, l'iniciem sempre al gener, quan els nens de P3, que poden ser els que tenen més dificultats, ja porten 3 mesos a l'escola i ja han fet tot el que és l'adaptació. Perquè el que sí que considerem molt important és que els nens estiguin bé, feliços, adaptats i a partir d'aquí podem començar a construir aprenentatges. Amb aquests tallers, els mestres de l'Enric Tatxer busquen que els petits de l'escola siguin el centre dels aprenentatges. Cada setmana els alumnes són repartits entre els diferents mons, sent aquest l'inici de l'activitat. La Noa només li queda també anar de càmping. Amb la realització del projecte dels mons, es busca que els nens i nenes d'infantil facin una activitat divertida a través de l'experimentació i del joc.
El que és prioritari per nosaltres és que els nens aconseguissin fer un autoaprenentatge, una relació social amb els altres, i que en principi aquesta és l'aportació prioritària. La independència, la creativitat, l'ajudar-se els uns als altres, a recolzar-se en un nen que és més gran que tu, els grans a cuidar els petits, a ajudar-los. Permet que els nens siguin els protagonistes del seu aprenentatge, fan les activitats totes, participen activament ells i col·laboren amb els altres, o sigui, l'experimentació s'amplia més. Als nens i nenes de cicle infantil se'ls hi posa a l'abast tota una sèrie de situacions i materials que els aporten nous coneixements. Les mestres ens expliquen més en concret alguns d'aquests mons que els seus alumnes poden gaudir setmanalment. I amb el món del càmping, doncs els nens que fan? Tenen contacte directe amb la natura, ells se senten doncs, autònoms, s'instal·len les seves taules, les seves cadires, els seus llits, dormen i després experimenten amb aquest entorn. Tenen unes lupes, tenen uns objectius i van a buscar doncs, vegetació, la miren, l'observen, exploren el món i coneixen el món. Els nens davant de qualsevol material, els llums de la foscor a l'aigua de colors, el material per penjar o decorar un arbre en el pati, el càmping mateix, les construccions gegants, tot això, amb els ulls, amb la seva percepció, ells ja gaudeixen i ja saben que aquí poden crear i poden deixar-se anar i disfrutar. El món de les fosques, que és el que faig jo, amb la meva paral·lela, el que treballem és les activitats sensorials. Llavors, el que fem és, a partir d'una aula que està en penombra, els nens entren, hi ha un fons musical per escoltar aigua, escoltar flors, escoltar ocells, tota una música que els col·loca, no?, en situació. I aleshores hi ha unes safates grosses on poden tocar farina, on poden tocar llegum, diferents textures. Tenen panells amb textures diferents també a la paret. Hi ha com unes sortides de llum per poder fer seriacions amb pedres, tot amb materials naturals. Posen allà tota la seva creativitat, que això és l'aprenentatge en concret que fan en aquest món, en aquesta activitat, crear, innovar i gaudir d'una taula amb un plàstic transparent que podem omplir amb els nostres desitjos d'aquest moment i les nostres necessitats de crear en aquell moment. Durant els tallers, el mestre és un simple guia que proporciona als seus alumnes els materials i l'organització de l'espai perquè l'infant experimenti lliurement. A més, un dels punts fonamentals pels mestres era fer una activitat en grups reduïts, el que obliga a la participació de més docents per tal de portar endavant el projecte. Trobem que amb els mons podem fer escola inclusiva perquè tots els nens poden participar en aquestes activitats, fins i tot els que tenen més dificultats amb la resta dels nens. A més, són activitats que és en grup petit i sí que hi ha un mestre que està amb ells, però són els nens els que estan realitzant el seu propi aprenentatge, per tant, són independents, són autònoms. Llavors, l'objectiu, com que són nens de tres cursos diferents, per tant, de tres edats diferents, l'objectiu és que entre ells es relacionin, es coneguin, i a més aprenguin els uns als altres, no tant de forma dirigida per part nostra. Això també comporta uns mestres, a més, extras, que hem d'anar cobrint cadascun dels mons perquè al final siguin grups reduïts. Perquè, clar, no tenia sentit el poder fer una activitat en la que el grup sigui gran i no pogués gaudir del material o de l'entorn, depèn d'on estigui cada món ubicat. Jugar, descobrir, investigar i experimentar com a base d'un projecte educatiu
que defineix els primers aprenentatges a l'escola Enric Tatxer de Ripollet. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.